amb la firma de... Avui tenim la firma de Josep Daniel Climent, un autor nascut a la Granja de la Costera. L'escriptor i professor de valencià ens presenta l'interès per la llengua dels valencians, un recorregut per la història social de la nostra llengua des del segle XV fins al XIX. El llibre Interès per la llengua dels valencians, personatges, llibres i fets, presenta una panoràmica sobre alguns d'estos elements que han esdevingut cabdals per tal que la societat valenciana perceba el valencià com una llengua de cultura, com una llengua moderna, digna i amb projecció de futur. És un llibre sobre història, però que realment parla de futur, perquè realment el que ens interessa és el futur del valencià, un esdevenir que construïm cada dia a partir del present, però també del passat. I per aquest motiu penso que hem de conèixer la nostra història, quina ha sigut l'evolució social i política del valencià, perquè només així podem entendre millor el nostre present i, sobretot, podrem aportar més elements de reflexió sobre el futur de la nostra societat. I així dedique capítols del llibre a personatges com Carles Salvador, Lluís Fullana o Emper Navarro, o alguns fets com l'aprovació de les normes de Castelló o la creació de l'Associació Protectora de l'Excel·lència Valenciana, i que considere que no són píndoles de passat, perquè dic píndoles perquè són capítols breus, sinó que són llavors de futur, unes llavors que espero que germinen i que donen els seus fruits. Perquè realment el que faig és recollir tota una sèrie de personatges, de llibres i fets, i personatges especialment perquè la seva decidida actuació en favor del valencià avui en dia no tindríem la llengua que tenim, una llengua apta, una llengua moderna, que pot ser usada a qualsevol punt de vista, qualsevol àmbit d'ús, per exemple, la ràdio, la televisió o les escoles i la literatura. Avui en dia vivim un autèntic esclat d'obres i autors. Realment és un panorama inimaginable quan Carles Salvador o Nicolau Primitiu reivindicaven el dret a estudiar valencià als anys 30 del segle passat. Per tant, s'ha fet molt de treball, s'ha fet molt de camí per avant. I per això és important veure això, quin és el treball que s'ha fet, quin és el camí recorregut, d'on venim, on estem, i amb això pense que és important perquè per a continuar nosaltres treballant el futur del valencià, conèixer aquest passat, un passat molt difícil, amb moltes dificultats, però que hem anat vencent obstacles.